El Departament de Justícia i la Fundació del Futbol Club Barcelona han presentat avui un acord per fomentar la reinserció de preses a través de l'esport al centre penitenciari de Brians 1, potenciar les habilitats i les competències de les internes, empoderar-les i contribuir en la seva reinserció a la societat i al món laboral són els objectius principals. L'acord consisteix a realitzar sessions esportives dins dels centres penitenciaris organitzades per un tècnic de la Fundació Barça. Aquest matí, la consellera de Justícia, la presidenta i la vicepresidenta de la Fundació Barça han visitat Brians 1 per veure una de les sessions esportives a la qual participen 30 internes que valoren la iniciativa molt positivament. Intentava arrastrar les xiques per a jugar a futbol perquè és una cosa molt important estar junto i entender com la altra persona pensa. De verdad que me ha ayudado bastante en la cuestión de tener más compañerismo con la chica, más sociabilidad con ella, ¿sabes? Siempre mantener un margen que todas y todos nos centramos al juego que estamos realizando. El projecte inclou també la derivació de les internes a itineraris de formació professional i un acompanyament durant el procés de buscar feina. Al final de la visita institucional al centre, des de la Fundació Barça, s'ha fet entrega de roba esportiva del club per repartir als diferents centres penitenciaris i de Justícia Juvenil de Catalunya, que beneficiarà prop de 7.000 interns.